Para sumar de 5è, l'Escola de l'Assumpció, i els vídeos presentava el llibre d'Anima Llibres de la col·lecció de la Formia i l'editorial d'Anima Llibres, que es diu Narcoticols. I a mi m'agrada molt i he fet aquesta manualitat com si fos el llibre, però allà, i he ficat el dibuix, fulles per dins i l'he plastificat. I és un llibre que es tracta del primer diumenge d'un mes de juny, qualsevol. I és com ara, la senyoreta Cole és com ara, està al balcó i el senyor Nap li agrada molt.